L'embalat del passeig de Ses Fonts, a Sant Antoni de Portmany, acull aquest cap de setmana la 17a edició de la Fira d'Estocs. En aquesta segona jornada han pogut veure descomptes de més del 50% en roba, calçat i juguetes, un esdeveniment que se celebra dues vegades a l'any i que pretén que els venedors puguin donar sortida a tot el gènere de la temporada anterior que no varen poder vendre. Els comerciants feien aquest matí un balanç positiu del cap de setmana. Ahir me'n vaig anar molt contenta i espero que avui també. De lo que duc, a lo millor pot treure, quizá, un 40%. La verdad es que muy bien. Esperábamos que hoy estuviera un poco más tranquilo precisamente por el clima, pero la verdad es que estamos muy contentos con el resultado. Ahir vàrem vendre, bueno, tot el que teníem de la botiga vell, vintage, que es diu, lo viejo. I bé, estem molt contents.